A PAM a PAM et convidem a formar part d'aquest engranatge. Pots participar activament d'aquesta eina col·lectiva. Fes-te xinxeta. Forma't en economia social i solidària per començar a fer entrevistes. Contacta i entrevista iniciatives amb el nostre qüestionari de 15 criteris. Puja l'entrevista al web i serà validada si compleix 8 dels 15 criteris. Comparteix aprenentatges i dubtes a les reunions de xinxetes. Forma part de la comunitat participant en els espais de treball i governança. Participa, registra't al web i troba el teu espai a PAM a PAM.